I tornem a seguir amb ella, anem a parlar d'una de les tradicions més arrelades en esta població. Parlem de la Maera. Anem a conèixer, perquè jo estic segura que tota la gent de la Ribera coneix el que és la Maera d'Antella, però n'hi ha molta gent a l'Horta i a la Ribera i a València que potser no té tanta constància. Per això era impossible passar per Antella i no parlar amb els xics de la Maera. Estem amb Leopard, que és el president de Maeros del Xúquer. Leo, bona vespre. Ai, que us heu canviat, passa't així. Que m'esperava que estigués així. Leo, bona vespre, què tal, com estàs? Bona vespre a tots, encantat d'estar així amb vosaltres. Amic de Grup Televisió, no és la primera vegada que t'entrevistem. No, perquè, bueno, ni a mi ni als demés, perquè és una festa, com sabeu, que estem a punt de ser patrimoni de la humanitat. A puntet, Sí, estem ja 3 mesos. Què me dius, nervis o què? Bueno, no, la veritat que no, perquè confiem en que això ja està en la... Que siga positiva, no? Siga positiva la resposta. Leo, anem a explicar, durant la vostra intervenció, veurem imatges, després veurem un reportatge complet, perquè clar, el Grup Televisió sempre ha estat molt present en la vostra Maera. Anem a explicar exactament el que significa la Maera, com és, com se fa i per què. Bueno, la Maera simplement és una cosa que s'ha fet no només així a València, sinó a rius de tot el planeta. I aleshores consisteix en transportar la fusta que s'utilitza per a fer torres, esglésies, catedrals, tota la fusta, com no n'hi havia camions ni els sistemes de transport modern com el tren, doncs tota la fusta sempre baixava tota pel riu. I això és... Era la forma de transportar, no? L'antiga forma de transportar esa... I actual, perquè encara passa, clar, és un material pues, de molt de pes, de vegades incòmode, no?, de transportar, i era una de les formes més fàcils, no?, de transportar-la. Sí, perquè el que dius tu són molt de pes, imagina que baixaven fins a 100.000 troncs, i pues, els ganxers s'agrupaven com si foren exèrcits, en quadrilles, i eren viatges de 8 mesos, 9, depèn si anaven fins a Cullera o paraven així. Això sí, així tinguem la peculiaritat de que estava una cosa que es diu, o sigui, els troncs passaven lliurement, però així en Antella se cobrava un impost, que és el 50, establit per Jaume I, que és de cada 50 troncs que baixava pel riu, un se n'anava per al castell de Xàtiva. Ostres, era una miqueta el protocol, no? El protocol no, era perquè i com a segona ciutat del Regne de València, Xàtiva, pues estava així marcat, així estipulat. Actualment, vosaltres, els Maeros del Xúquer, recupereu aquesta tradició d'alguna forma, aquesta significació. Què portes així? Un ganxo. A veure, ell és la nova generació, no?, dels Maeros. Luca, passa't per així, si vols, perquè eres aquesta nova generació. Jo te veig super introduït en el tema, suposo que des de xicotet, no?, l'has viscut. Bueno, des de quasi 10 anys o 11 anys. Pues tu vas a ser l'encarregat d'explicar-me això que porteu de prou 2-3 metres aproximadament, el que és i per a què funciona, vinga. Pues això es diu que és un ganxo. Pues serveix per a dos coses, per a espentejar troncs i per a arrossegar-los. O també serveix en cas d'emergència per a transportar persones quan se caiguen a l'aigua. Ah, mira que bé, també, per enganxar-los, no?, directament. Sí. Això està bé. Antigament no sabien nedar i la majoria dels que, com baixaven de Terres de Castellà a 500 quilòmetres, la majoria no sabien nedar i aleshores si uno queda a l'aigua, en el ganxo mateix, el tren. I jo sé, clar, era una cosa... Va fer una miqueta de mal, però oye, si li salvaves la vida, això t'anava a dir, que és molt important, tots haurien de tindre una cosa d'esta, sobretot pels xiquets, no?, a casa. No, pensa que això és un instrument que s'ha gastat en tot el planeta. Està en diferents llargàries, formes, saps? Este, per exemple, és un ganxo que és d'ací d'Antella original, que van treure del riu, però imagina't, els bombers mateixa, a l'hora de fer rescats, porten, es diuen un bitxero, es diu, i és el mateix. Una punta i una altra en curva per a, si vols espentar per tu. Mira el que hem de press ara mateix en Leo, no? De segur que n'hi havia molta gent a casa que no coneixia este detall, no?, que els bombers porten una ferramenta pareguda a això. Bueno, Luca, tu eres la nova generació dels Maeros. Com va ser... Quan tu vas tindre consciència del que era ser Maero, te va agradar? Com va ser? Pues per a ser un adolescent aixina de 14 anys m'ha resultat una experiència única i entretenida, i també molt emocionant.
N'hi ha... Què diuen els companys, els amics? Pues... Alguns sí, alguns no, alguns volen una altra forma d'oci, no? Algunos no saben lo que es la madera. Encara no saben lo que és la madera. Ya, pero en algunas clases pues que les explique lo que es. Per això estàs tu, home, clar, que te ve de família i d'herència. Passa. Vam estar en escoles, en el col·le d'Antella, no, en Xarquilla, què van fer? Pues ahí potenciant, promocionant la festa per a tots els xiquets del poble, per a que saberen el que és. Clar, és que... I portem idea en els centres escolars també dur endavant el pròxim any. Me pareix superimportant, superinteressant. A més, has començat aquesta entrevista dient que la Maera està a puntet de convertir-se en patrimoni, no? Pot ser que hi ha escat joventut a Antella, inclús als voltants, que no coneguen, no? Encara el que és la Maera. Jo no t'he dit que participen d'ella, però sí conèixer la seva història, no? Me pareix superimportant. Clar, és que són les nostres arrels, és la nostra cultura. Pensa, estem a la Ribera. La Ribera és la Ribera perquè és el xúquer. I el xúquer, durant, ja t'he dit, un mil·lenni, ha estat baixant tota la fusta i han estat els homes... Fent ese treball. Els ganxers. Així diguem els ganxers, en Antella puntualment els maeros, a Catalunya es diuen rallers, a Aragó els navateros, però formem tots una mateixa família perquè anem també aquests anys, des de que es va presentar la candidatura, hem estat fent intercanvis i participem en altres festes, ells venen així. Ah, sí? Sí, i bueno, la candidatura, ja saps, són 6 països els que estan presents, encara que formen part més, i ara també està a Canadà, el que passa que només 6 compleixen els requisits que estableix la UNESCO per a en un any entrar en eixa... I Antella està ahí. I Antella està ahí, que anem a... En lo més alt del món. Ahí, situarem a Antella en el mapa mundial. L'any que ve tinguem això... Home, sí, menuda festa. Clar, la festa és equiparar-la a les falles, com saps, a la festa de la Mare de Déu de la Salut. I a més és molt bonic perquè justament nosaltres també hem anat creixent i també la família ha anat creixent i per exemple tinguem a la Muixaranga del Xinet, que està ja des de fa 4 o 5 anys que està amb nosaltres i sempre acabem la festa fent... Una torre humana. Sí, en una figura. I l'any que ve, la novetat que vulguem introduir és que farem tota la baixada des de Somacarse, que són 8 quilòmetres, ho fem en 2 etapes, i anem a intentar fer-la només en un dia i així arribar així a poqueta nit. I la idea és, igual, pues, en els troncs portarem torxes i ells també faran figures més acoplades a la poqueta llum. I fent ahí una sinergia ahí perfecta. Home, clar que sí. Leo, quanta gent forma part actualment dels Maeros? Pues serem una vintena. 20-25. El que passa que guany també, això el que dius tu, les noves generacions, cada volta estem despertant el seu interès i guany érem 6-7 menors els que participàvem en la festa. Pues això està molt bé. Ha de continuar creixent. Leo, Luca, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en esta vesprada. Anem a veure ara de seguida, després de la vostra entrevista, un reportatge complet del que significa la Mare, perquè la gent siga conscient, tota la gent de l'Horta i de València, perquè ja han dit que en la Ribera poqueta gent no coneixerà la Maera i si no la coneixes perquè ha arribat de noves al poble. Nosaltres anem a disfrutar d'aquest reportatge que va fer Grup Televisió. A vosaltres moltíssimes gràcies per acompanyar-nos també en esta cita tan especial i ens quedem amb aquestes imatges de la Maera d'Antella.
la d'enguany era la setena edició de la Maera, això va començar a poc i a poc també va cobrant força. No només ja en altres edicions han vingut altres ganxers i d'altres comunitats autònomes i enguany han tingut la presència de Cofrents, que ha sigut un luxe, un plaer, i justament com érem més, el que te dia, això va creixent i anem cada volta també més gent. Més gent significa també més fusta per poder flotar surar damunt dels troncs i en els ganxos. Explica'ns un poquet com és el recorregut, a quina hora comenceu, que tireu la madera al riu, com ho feu tot? Sí, la fusta hem començat a les 6 del matí, a carregar-la en el camió, el seu seria dur-los en els cavalls i tal, però utilitzem ara els mitjans que tinguem ara. I allà a les 11 hem tirat tota la fusta, unes 4-5 tones, més les basses o rais, i el recorregut ha sigut d'uns 2 quilòmetres i hem tardat 2 o 3 hores. El més important que no ha hagut cap incident, perquè això pareix una activitat aixina, però és prou perillós i ja ganarem molta cura. És un treball molt dur i que se fa com se feia antigament. Estem tots esgotats, perquè, clar, més fusta és tirar-la, és arrossegar-la, és desplaçar-la en els ganxos i molta feina, estem rebentats. I encara falta carregar-la una altra volta i tornar al lloc. Vale, a més, l'atuendo que porteu és respectant com se feia. Sí, hem intentat, perquè això és una tradició que ha estat des de quasi un mil·lenni. Quasi un mil·lenni que estiga documentat. Entonces serà una pena que és la nostra història, és el nostre patrimoni, és la nostra identitat, i entonces això, el fet de que siga la setena edició i que això se consolidi i vaig amunt, pues, estem encantats. Parla'ns un poc de l'associació. Quanta gent la conformeu i què feu? L'associació serem una vintena de persones, no arriba, i simplement el que fem és, a base de loteries, perquè no tinguem quasi subvencions de l'Ajuntament, 300 euros, ens consideren igual que una comparsa, és un poc vergonyós això. Tampoc tinguem ajudes de la Diputació, no tinguem ajudes de la Generalitat, ens ho hem de treure tot nosaltres, i entonces és molt costós, però nosaltres estem empecinats en això que continua avant. És molt important mantindre les tradicions. És molt important, i si no te pot dir Luca. Sí, és molt important. I ton pare com t'ha explicat què se fa? Què ha explicat ell? Pues que els Maeros es va fundar més de 800 anys per a transportar en l'aigua, perquè abans no hi ha ni cotxes ni res. I utilitzaven això per a transportar. Exacte, els rius per transportar fusta, perquè no hi havia camins i anaven tots pel riu, per l'aigua. Com ara els vaixells, eh? Sí. La veritat és que és increïble descobrir com a hores d'ara, en este 2022, encara es conserven aquestes tradicions, com ara la maera del Xúquer, gràcies a aquests maeros. Nosaltres el deixem així.